Tu què dius? Que faci això? Jo, sí, et deia de treure-les, vale? Només per fer aquest plan. Rampa, rampa. No, cuidao. Perquè n'hi ha més... Au! Hòstia, m'he clavat alguna cosa. Una brida d'aquestes, tete. Has posat a gravar, no? És normal? Sí que estava gravant. No estava gravant, normal. Aquesta és la cama que més et costa pujar. Fast. Aquesta és la cama que més et costa pujar, ja ho he vist jo. La tinc operada, I gilipolles. aquest- No vagis molt ràpid perquè ens ha de durar tot. Amb la cama que et costa. Vinga, I després acaba, adentro. Acabo què? Acaba. Que em corri, vols dir? Al mig, Si veus un cotxe, ja, bueno, a deixes passar, però en principi no, Aparta't. En principi no, abans... Ara no corris molt per no trencar-te. No, polla, jo puc córrer, tio, que jo soc fortíssim. Has d'anar per allà, veus? No és ni puta idea, tio, jo soc Zeus. Vinga, fota't, la cama que et costa. Mira el plano, sense tocar. Hòstia, el que no he posat és la cançó. Polla. He gravat? Merda. Sí, tio. Merda. Crec que he fet un columpio, He fet un columpio, no? Està gravant. Sí? Quin susto, nen. 3 minuts 11. Amb la cama que et costa. No, però mira't el pla... Ja ho sé, però és que l'he vale. d'alguna manera. No el podràs deixar, que ens anirem avall, Aimar. No puc deixar. Aparca allà. Descansem. Parem. Vinga, nano. Hòstia, perdona. Un brat. No, és el meu, no? Sí, clar. No està aquí. Brutal. Ui! Hòstia, no, para de tirar. Otra vez. Para de tirar el meu mòbil, tio. Hòstia puta, ho sento. Ho sento. Però per què no m'ho dius tu tampoc? Podries intentar no tirar el meu mòbil més. Para. Madre mía. Para. Ja no tenim permís d'estar a l'urbana, Para. Per sempre més. Per sempre més. Ai, tio. Ja està. Contra els containers m'has hagut de tirar, no? El parit.